Avui des de la Rambla de Girona, en Dani Viver. Què tal, Dani? Com estàs? Molt bé, bon dia. Bé, amb en Dani li vaig haver de demanar ajuda per un text molt maco que vaig trobar de Dan, de la Divina Comèdia, que el vaig trobar en castellà, però em va ser impossible poder-lo traduir al català i tu, que ets un entès amb el tema, me'l vas poder traduir de forma molt amable. A veure, no sóc expert en Dan ni de bon tros, el que passa que tinc per costum, diguéssim que fins i tot he fet una feina de traduir coses i remenar textos, i fa 40 o 50 anys que estic en aquesta tessitura. Llavors, aquí l'amic Àngel em va demanar que li pogués passar un fragment de Dan del castellà al català i bé, crec que va quedar prou rodó. Home, i tant. El que passa que, esclar, aquí estem parlant d'una petitíssima col·laboració d'un llibre que ja per si sol és tot una obra magna, que a mi em recorda Salvant les distàncies que va fer el traductor de Joyce, de l'Ulisses, perquè va estar-hi al mateix temps exactament que va estar-hi Joyce per fer el llibre, i ell ha estat també anys per fer un llibre que justament es diu 365 dies amb Maria, és a dir, un any, però la feina que hi ha al darrere és un any o molt més. I es nota perquè realment és un llibre que sembla que sigui petitó, però pesa el seu i té una densitat considerable. Molt bé. Què anaves a dir més, Dani? Va, que tens el cafè aquí pagat. Anava a dir que volia presentar-te com a doctor i com a periodista, que hi volia fer el referència que ets un geògraf. Molt bé, Dani. En Dani és filòleg, es dedica a traduir textos i a corregir textos i ho fa molt bé. I d'escriptors famosos que no pot dir per secret d'ofici. Gràcies, Dani, que vagi molt bé. A tu, fins una altra.